Són les 7 i mitja del matí. Hem sortit a les 6 i mitja de quan encara era fosc. I bé, bueno, després d'una hora de navegació arribem aquí. Avui estem aquí al davant d'Empúria Brava. Anem a fer la immersió per agafar cores pel carboni blau. El Karim està amb la GoPro mirant a veure aquí si tenim el fons adequat, si tenim cima de fea o no sé, o és sorra. No hi ha nada. No hi ha nada, pues nada. Potser una mica més al nord. Anem al nord. Karina, ¿anem al nord? Sí. ¿No? No. Pues seguimos buscando. A ver, esta vez, si tenemos suerte. Sí, sí. ¿Aquí sí que hicimos docea? Ahí. Sí, sí, es verdad. Bravo. Sí, sí. Ah, ens preparem per fer la immersió i agafar cores. Bueno, bona pesca. Així que tenim aquí, Òscar. Uns cores, així d'un metre i poc, per mirar aviam el carboni que hi ha aquí les pedres de Timodocea de la Badia de Roses. Són els cores de sediment que s'han agafat fent submarinisme aquí a la fondària a 18 metres.